Catalans, catalanes, és un gran honor per mi establir i dir i conferir les normes que regiran Catalunya durant els pròxims 4 anys. Estimats amics, us vaig a dir que Catalunya en necessita. I en necessita a tu, i a tu, i a tu, i als teus fills també, perquè Catalunya necessita tothom. Catalunya és un país que està en uns moments molt, molt, molt importants per ser un dels pilars fonamentals de l'Europa actualitzada. Per això la política predemocràtica dels electorals pacients amb tota regla substitueix Catalunya per un país molt adelantat al llarg del temps. Per això, amics, us demano una cosa: voteu-me, voteu a les eleccions, voteu a Albert Magret, que em posen de treso, Albert Magret. Jo us prometo donar treball als vostres fills, treure Catalunya d'aquest sistema mediambiental en el que està sumit de pobresa i d'atur. L'atur és una cosa molt sèria, però tots amb ganes hi sortirem. Per això, amics, aquest 28N, vota Albert Magret, vota a Catalunya. Ja està, no? Ai, mare meva, quina calor, tu. Va, anem cap allà, que aquests ja s'estan amb els del PP fotent un bon tiberi. El capellà també ve, el capellà també ve. Hòstia. Bueno. Mira, mera. Ya era hora de que de esto... Oye, tú, esto, ¿de dónde ha salido esto? Esto lo tenemos que quitar para la otra, ponerla de España. Venga, ahora vamos a hacer la de España. Va, venga.